Bon dia i benvinguts en un nou programa de l'Ull al Dia. Com estem fent en aquest mes de juliol, continuem entrevistant els alcaldes i les alcaldesses que van ser escollits en aquestes darreres eleccions municipals. Avui és el torn de Sant Joan Despí i ens acompanya la seva alcaldessa, la Belén García. Benvinguda. Bon dia. Com estàs? Molt bé. Molt bé, molt contenta d'acompanyar-vos. Moltes gràcies. Volia parlar de que vostè va ser reelegida alcaldessa en el municipi de Sant Joan Despí, però aquesta vegada sí que va estar escollida, va ser escollida per tots els ciutadans i ciutadanes del municipi. Quines van ser les vostres sensacions el 28 de maig? Com es va viure la jornada? És una jornada en la que, si et digués el contrari, no seria sincera. La vam viure amb molta emoció i amb molta alegria, no? Perquè al final tu et presentes perquè tens un model i un projecte de ciutat, no? I lícitament el que vols és obtenir la majoria suficient per garantir que el pots desenvolupar. Per tant, un cop veus que això es fa realitat, doncs és una sensació de molta alegria, de molta felicitat, però alhora d'un sentiment de molta responsabilitat, no? Perquè vol dir que hi ha molts veïns i veïns que han dipositat la confiança en tu i, per tant, que no pots, que has d'estar a l'alçada de tots aquells que han dipositat la confiança en tu i de tots els veïns i veïnes de Sant Joan Despí, perquè al cap i a la fi un alcalde o una alcaldessa el que ha de fer és treballar per al conjunt de la ciutat. El vostre partit, el Partit Socialista, va obtenir majoria absoluta amb 13 regidors i en comparació, o sigui, aquests resultats van significar millorar un dels resultats, no?, d'un dels alcaldes històrics de la comarca com era l'Antoni Poveda. No sé si hi ha alguna clau per haver aconseguit aquesta majoria absoluta, si ens la pots explicar, o bé, com va anar això? Sí, precisament hi ha la clau d'haver tingut tants anys amb una bona gestió amb un alcalde com l'Antoni Poveda. Jo sempre explico, dic que a vegades quan surts a caminar o a córrer portes una motxilla i aquesta motxilla pot ser pesada i, per tant, enlentir la marxa, o pot ser com la motxilla que a mi em va traspassar l'Antoni Poveda, que estava plena de projectes i de bona gestió, i per tant el que t'ajuda és a córrer una mica més de pressa. Així que jo considero que tota la gestió de la que jo vaig participar, perquè no hem de perdre de vista que jo vaig ser la primera tinenta d'alcaldia durant tots els anys que l'Antoni Poveda va ser alcalde, per tant jo em sento corresponsable de tots els projectes que ell va posar en marxa i que, evidentment, hem compartit durant aquests anys. Així que jo crec que precisament aquest magnífic resultat es deu en gran mesura a la gestió que ell va fer. Clar, perquè qui no ho sàpiga, vostè va ser la successora d'en Poveda l'any 2021. Exacte, sí. Llavors, bé, Antoni Poveda va governar el municipi durant moltíssims anys. Durant 15 anys. Llavors, volia parlar també que el 17 de juny, com bé sabem, hi va haver la Constitució dels Ajuntaments. Com ha estat l'organització del cartipàs municipals? Perquè, si ho dic bé, està dividit en tres grans àrees. Exacte. Sí, sí, nosaltres funcionem en tres àrees. A cada àrea hi ha un president o presidenta d'àrea i uns regidors i regidores que tenen encomanada la gestió més específica dins de cada una de les àrees. Tenim l'àrea de servei a la persona, on estan tots aquells programes, projectes que tenen una incidència sobre els diferents col·lectius de la ciutat, doncs la gent gran, la gent jove, o els àmbits que generen oportunitats, com és l'educació o, per exemple, tot el que té a veure amb la igualtat, amb els drets de les persones. Després tenim una àrea que li diem l'àrea de governança i, per tant, aquí està la màquina de l'Ajuntament, allò que fa que cada dia la ciutat funcioni, però que forma part de la gestió. Allà estan els recursos humans, està la promoció econòmica i després el tercer àrea, que és el que té la incidència directa sobre l'espai públic i la convivència, on tenim seguretat, espai públic, obra, i aquest és el funcionament. Després és veritat que també hi ha algun regidor que està escrit directament a l'alcaldia, perquè sempre hi ha projectes estratègics de ciutat que cal que algú doni aquest suport a l'alcaldia directament. Però sí, sí, estic molt contenta, he incorporat molts regidors i regidores noves, joves, moltes dones. Vull dir, és un projecte que m'entusiasma, especialment perquè
hem estat capaços d'entusiasmar a tots els veïns i veïnes i hem estat capaços també de fer un equip de persones que tenen aquesta voluntat de ser servidors i servidores públiques i de tenir entusiasme per Sant Joan Despí. I això és molt important. I tant, perquè la feina del dia a dia doncs, es fa feixuga, per tant, és important tenir aquest objectiu de servidor o servidora pública i aquesta il·lusió per la ciutat. En el mes que ja porta de mandat, no sé si ja s'ha començat a treballar en alguna línia d'actuació o en alguna d'aquestes tres grans àrees que just ara comentàvem. Bueno, de veritat, és a l'inrevés, no hem deixat de treballar. Bueno. No, és cert que ha d'haver una continuïtat del govern, encara que hi hagi una renovació de regidors i regidores, però hi ha uns projectes, hi ha una línia de treball amb la que hem continuat i el mateix dia de la Constitució del ple la meva agenda estava plena d'actes ja en Sant Demà també, que era diumenge, doncs també vam assistir a tots els actes públics com fem de manera habitual i teníem la festa major també de la ciutat, per tant... Com va anar? Molt bé, fantàstica. A més, la cultura sempre ens dona felicitat a tots i a totes i és molt important per al desenvolupament de les persones i de les ciutats. I, per tant, tenir una festa major i poder tenir, convidar a la gent a que participi de quelcom tan important com és l'alegria de viure i la cultura, doncs, fantàstic. I al final uneix el poble, no?, la festa major. Sí, la cohesió que dona entre barris, entre persones, entre entitats, que també han format una part molt important de tota la programació de festa. Així que la veritat que no ens hem aturat. Parlem una mica d'aquesta festa major, ara tinc curiositat. Què és el que vau fer a ser la programació? Bueno, hi havia 65 activitats. Mare meva. Sí, d'un i do, vull dir. Per tots els gustos. Exacte. Especialment el que volem és que, com tu assenyalaves, que hi hagi cohesió a la ciutat i, per tant, que tothom pugui tenir una activitat que s'avingui amb les seves necessitats, els seus desitjos o els seus gustos. No? Vam tenir els Catarres, no? Com a concert important, com sempre el vam tancar amb un piro musical molt maco, també, bueno, perquè també és veritat que abans, possiblement tu ets jove i no ho tens tan present, però és veritat que els tancaments de les festes majors sempre es feien amb aquelles grans tronades pirotècniques i ara anem més als piromusicals, a coses... Sí. Doncs també perquè tenim una part de la població molt important que ens ha fet veure i entendre que els animals també pateixen amb aquests grans estruendos i hem anat doncs, també a models que valoren més la part aquesta artística i són menys sorollosos, per dir-ho d'alguna manera. I que no molesten tant, no? Perquè ja no és els animals, sinó que estem parlant també de, bueno, de gent més sensible. Amb diversitats funcionals, que també se sent... Després també ara que parlem de les persones amb diversitat funcional, a la nostra festa major, amb aquestes 65 activitats que tenim, nosaltres sempre tenim franges horàries amb les que les persones que tenen necessitats específiques i que, per tant, les grans aglomeracions, etcètera, no els hi va bé, doncs poden gaudir també d'aquests espais de la seva festa major, perquè són ciutadans i ciutadanes de ple dret, i poder gaudir-los doncs, en les condicions que necessiten. I després doncs, hi ha hagut moltes activitats infantils, hi ha hagut molta programació també cultural, molta convivència al carrer, ha estat magnífic. Al final és el que comentaves, no, Belén, que la festa major és per tothom, per tots i per totes, que l'ha de poder gaudir tant els més petits a casa com els més grans. Llavors, amb aquestes 65 activitats, però sobretot, de sobres i tot, eh? El més important és que s'ha desenvolupat amb molt de civisme. I això també és important, el respecte al civisme. No sé si hi ha algun projecte que ara me'n vulguis fer esment en el que teniu el focus posat per treballar... Són molts els focus posats. Sí, no, jo sempre ho vaig dir quan vaig estar escollida per primera vegada alcaldessa i continuar la centralitat doncs, de les tasques que jo vull desenvolupar. No? Jo sempre dic que per mi el més important les persones. I per tant, si les persones són el més important, has de pensar en els programes que necessiten aquestes persones. Doncs, escolta, els joves
Els joves, jo em centro molt en tot el que és la part de l'oci saludable i el seu suport emocional, perquè també els joves són un col·lectiu que després de la pandèmia ha patit molt. I amb això sí que... I per tant, i també amb els joves pensant també en les seves oportunitats, amb les seves oportunitats de formació, i nosaltres doncs, intentem ajudar a les famílies per garantir que els hi puguin oferir als seus fills i filles doncs, les oportunitats formatives que necessiten. I això com ho fem? Doncs, sabem que quan estàs fent estudis superiors i t'has de desplaçar, doncs els desplaçaments són una càrrega important per a les famílies. Però nosaltres donem un ajut de 200 euros a aquelles persones que estan estudiant fora de la ciutat i que, per tant, han de tenir aquestes despeses. El tema doncs, de les llengües, no? També treballem doncs, perquè tinguin oportunitats de fer intercanvis, de tenir ajuts en aquest sentit. Gran. Pues la gent gran, ara parlàvem, no? Com havia canviat les tecnologies, el món de la comunicació. Sí, justament però com hem parlat del programa. Com ha canviat també les nostres vides d'una manera tan important. I llavors les tecnologies han de servir per ajudar-nos a que la nostra vida sigui millor. Si hi ha algun col·lectiu que es veu exclòs, com pot passar amb la gent gran, això ja no és la finalitat, no? D'incorporar les tecnologies. Per tant, estem treballant molt amb la gent gran tot el tema de la solitud no desitjada i tot el tema de la bretxa digital. Ara estem en un programa que el fem al carrer i el fem als centres cívics de la lluita contra la bretxa digital, on nosaltres fem una doble acció amb els joves, els contractem a l'estiu perquè tinguin una feina, un ajut per als seus projectes i per les seves famílies. És una experiència laboral per ells i per elles, però hi ha una part d'aquestes persones que les empreguem a fer un projecte intergeneracional i és que es mouen als espais públics i als nostres equipaments i fan una formació tutelada de la gent gran que ve amb el seu mòbil i diu estic a l'Instagram però no sé fer aquesta funció, estic al grup de WhatsApp amb la meva família però no sé penjar els vídeos, estic al grup dels tallers que faig al centre de gent gran, però no sé penjar aquella informació que necessito. I ha funcionat molt, molt bé, és un projecte molt maco i que, com veus, treballa sobre un ventall ampli. Ocupació de la gent jove, lluita contra la bretxa digital i relació intergeneracional. O sigui que bueno, la gent gran també està a la centralitat de les nostres polítiques. Amb les dones, doncs, escolta, què us haig de dir? Continua havent-hi dones assassinades cada dia, cada setmana, i això és tremendo, i nosaltres no ens resignarem mai a que això sigui una realitat que es consolida a la nostra vida com si no passés res. Per tant, ara ja estem en un projecte d'acabar, a veure si en aquest darrer trimestre, un centre d'atenció integral a la dona, que l'hem ubicat dins d'un centre cívic on tindran els professionals i les professionals necessàries doncs, per poder tirar endavant i poder intervenir perquè no es produeixin discriminacions i, evidentment, la més gran i més greu és la que més visualitzem, que són els assassinats que pateixen. En l'àmbit de la promoció econòmica, doncs, escolta, estem treballant un projecte en el que volem desenvolupar un hub alimentari. La Gallina Blanca era una empresa històrica a Sant Joan d'Espí, era una empresa productiva que va ocupar a moltíssims treballadors i treballadores, però el món ha canviat tecnològicament i també ha canviat en l'àmbit de la producció. Per tant, fa molts anys la Gallina Blanca doncs, va deslocalitzar la seva producció i a Sant Joan d'Espí doncs, li quedava doncs una producció molt residual, no? De 20 persones. La Gallina Blanca va decidir que això no, amb el terreny que té allà doncs no era oportú i va signar un conveni amb l'Ajuntament per desenvolupar altres usos del seu terreny, però que l'Ajuntament l'obligava amb aquest acord primer a connectar barris, o sigui, a fer una connectivitat entre el barri centre i el barri de les Planes, amb una obra molt important, perquè ha de ser per sota de les vies del tren, però sobretot el més important des del punt de vista de desenvolupament
de la ciutat és que la Gallina Blanca tornava a Sant Joan d'Espí, tornava amb tot el que són els seus serveis centrals, o sigui, la seva seu central, i amb tot el que això implica, no? Perquè ja ho saps que quan tu portes 500 persones a treballar en una ciutat, això sobre el consum, sobre el comerç... Sí, clar, és positiu. Té un efecte dominó, no? Exacte. I a més genera més activitats econòmiques al seu voltant, no? Per tant, aquest és un projecte perquè també tenim altres empreses del sector alimentari importants, no? Com és Europastri. Llavors, el que volem és desenvolupar una sinergia que cal del compromís d'administracions, d'universitat, del món econòmic, i aquí tenim també un gran projecte. Però tot això, que jo sempre explico, no sé com anem de temps, però... No, tenim temps encara. En tot cas, vull dir, a l'espai públic importantíssim, tenim un espai públic de molta qualitat, tot i que ara, doncs, és veritat que no està tan bonic, perquè la sequera, doncs, ens ha portat, malauradament... Coses positives no... No ens ha portat, no? Però el que et vull dir, l'espai públic és important, la seguretat és important. Nosaltres estem desenvolupant projectes amb la policia de proximitat, estem ampliant la nostra plantilla, vull dir que en tots els àmbits estem treballant, però tot això no té continuïtat o no té futur si no treballem el medi ambient. Podem plantejar-nos moltíssimes coses amb els joves, amb la gent gran, amb les dones, amb l'economia, amb l'espai públic, amb la cultura de la que parlàvem abans quan parlàvem de la Festa Major. Tenim un gran patrimoni modernista, tenim una oferta de teatre magnífic, tenim teatre infantil, tenim grans biblioteques, tenim dues biblioteques en un municipi com el nostre de 34.000 habitants. En l'àmbit de l'esport tenim uns equipaments també magnífics, que donen sortida a una cosa tan important com és la salut, no? Al final, i els valors, no?, que representa l'esport en si mateix, no? L'esport educa, però l'esport també genera un tipus d'actituds amb les persones molt positives per la societat. Però si no tenim planeta, tot això... És que de res en farem. Per tant, el medi ambient, quan deia les persones són molt importants per nosaltres, però el medi ambient és la pota que sustenta tots aquests projectes. Sense el medi ambient no tenim futur i tenim un compromís i una obligació cap a nosaltres mateixos i cap a la societat del futur. Per tant, estem treballant amb la qualitat de l'aire, evidentment. T'anava dir en aquest sentit, sí, els projectes. Amb l'aigua, amb la mobilitat, amb el verd de la ciutat i amb el reciclatge. I amb cada un d'aquests eixos tenim uns compromisos, que són 86 compromisos que hem recollit al Pla Clima. Hem aprovat al final del mandat el que li diem el Pla Clima, que al final són les accions amb les que com a ciutat ens comprometem i per les que treballarem. Les energies, doncs escolta'm, són una part molt important, no? Ara tenim una certa confortabilitat perquè estem aquí, però clar, cal que busquem energies sostenibles. I ara estem amb el desenvolupament de les plaques fotovoltaiques a tots els equipaments públics, a les escoles i als centres cívics, com a grans consumidors d'aquesta energia. Amb la qualitat de l'aire, doncs, en una ciutat que aposta per la mobilitat amb la bicicleta, per caminar, per anar a peu, per tenir transport públic i, per tant, donar alternatives al que és el vehicle privat, que ja sabem també que hi ha persones que l'han d'utilitzar. Evidentment, no podem tampoc agafar i eliminar-lo completament, ni molt menys. Però també hem de tendir cap a vehicles menys contaminants. Després, amb l'aigua, nosaltres ara tenim aigua de freàtic, però no és suficient. Per tant, el consum responsable, els veïns i veïnes de Sant Joan d'Espí el tenen molt interioritzat, estem en un consum baix, i per tant, això és molt important, i jo també vull aprofitar per felicitar els meus veïns i veïnes en aquest esforç i en aquest ús responsable, però hem d'anar pensant que això ha vingut per quedar-se i que, per tant, l'aigua és necessària, però hem de fer un ús responsable. Això ha tingut una incidència, ara totes les zones verdes estan seques
i hi ha una part de la nostra vegetació que també l'hem anat modificant cap a una vegetació que necessiti menys recursos hídrics. Amb altres tipus de plantes. Plantes, etc. Tenim grans parcs que estem regant, doncs, el que són els arbres i el manteniment mínim de la vegetació, però és veritat que tota la part de gespa, doncs, passeges per la ciutat i fa una mica de pena, no? Però clar, hem de... Escolta, això és una emergència. L'aigua no la podem... Exacte, i ara estem en un context de sequera, no? Que si s'ha de prioritzar doncs, l'ús de l'aigua, en el sentit d'abans per nosaltres i el primari, és el, és el que toca. I després tot l'àmbit del reciclatge, que aquest també és un gran repte, on tenim, com dirien a l'escola, no? Marge de millora, no? I, escolta, aquí també continuarem treballant i avançant amb que es faci també de forma responsable, que a través de l'educació i de les escoles hem fet avanços molt importants. Ara estem treballant també amb el comerç, especialment ara hem fet una campanya del vidre, amb l'orgànica, amb els restaurants i botigues, doncs també hem fet una campanya també important, amb els veïns i veïnes doncs també intentem treballar en aquest sentit, però també és el gran repte de futur. Al final ha de ser una conscienciació que sigui per tothom, com bé has comentat, tant amb els més petits de casa, que és molt important també l'educació en aquest sentit, perquè després no, es va creixent i és important créixer amb aquests valors, però també tant amb el comerç com amb les empreses. Molt bé, doncs bé, com a última pregunta, sí que és cert que amb tots els regidors del govern, pel que em consta, són del Partit Socialista, però no sé si es va arribar a plantejar l'entrada d'algun altre partit al govern, com per exemple podria ser en Comú Podem. Sí, sí, sí. Nosaltres, com tu explicaves al principi, des del segon ajuntament democràtic, governem Sant Joan d'Espí, ho hem fet sempre amb majories absolutes, més àmplies, menys, però sempre amb majories absolutes. I sempre hem ofert acords de govern. En el seu dia va estar Esquerra Republicana, ha estat l'antic PSUC, hem tingut diferents acords de govern, perquè sempre hem volgut tenir mà estesa, especialment per aquells partits amb els que tenim més coincidències programàtiques. I després hem tingut acords que no són de govern, però acords que s'han donat amb situacions estratègiques de la ciutat. Nosaltres, durant la pandèmia, posem en marxa el que dèiem el pla Reiniciem, que era un pla que fonamentalment ha pensat per atendre les necessitats d'urgència i d'emergència de les persones i també per garantir des de les beques perquè els nens i nenes tinguessin el seu menjar o a la gent gran. Aquest pla tan important, que després va tenir una segona fase amb la que ens ocupàvem de la reactivació econòmica de la ciutat, el vam tancar amb el consens de tots els grups polítics que tenien presència en el consistori en aquell moment. Vull dir que encara que no hi hagi acords de govern amb totes les forces o només n'hi hagi amb unes o amb altres no, no ens ha impedit mai que poguéssim tenir acords que són estratègics per la ciutat. Jo sempre he demanat, i és una obsessió meva, que hi ha algunes coses que no són negociables. I amb aquestes coses que no són negociables, jo sempre demano l'acord i la unanimitat. I és la violència masclista i és tot allò que tingui a veure amb la protecció dels drets dels infants. Per tant, són dos temes, però com aquests en podríem parlar d'altres que han sorgit, amb els que intentem sempre treballar la unanimitat, perquè considero que sense unanimitat seria una feblesa que tenim l'obligació personal i moral que això no passi. Per tant, estar al govern o no, no t'ha d'impedir, considero jo, tenir aquests acords. En aquesta etapa que vam tancar, el 28 de maig havíem governat amb Comú Sant Joan d'Espí, tot i que nosaltres teníem la majoria absoluta, i amb aquesta nova etapa que s'ha obert a partir del 28 de maig, doncs els hi vam oferir també que si volien estàvem disposats a parlar. Molt bé, doncs. És amb la situació amb la que estem.
Moltes, ho hem de deixar aquí. Moltíssimes gràcies. Hem pogut parlar una mica de tot, que al final es tracta d'això. Moltes gràcies, Belén García, per acompanyar-nos. Gràcies a tu. Alcaldessa de Sant Joan Despí. I les meves, un altre cop, enhorabones per aquest proper mandat 2023-2027. Nosaltres ho deixem aquí. Recordeu que podeu recuperar aquesta entrevista a la nostra pàgina web etv.cat i ens veiem demà amb un altre programa de l'Ull al Dia.